El capital social de Suara és l'aportació econòmica que fem als socis en el moment inicial, que serveix per garantir la viabilitat econòmica de la cooperativa i simbolitza el compromís col·lectiu. Aquest import és de cadascuna de les persones sòcies i en un futur, en el moment que marxem, pel motiu que sigui de Suara, perquè ens jubilem, perquè fem una baixa voluntària, canviem de lloc de viure, canviem de lloc de feina, ens l'enduem afegint els interessos que hagi generat durant el temps que hem estat socis. El seu import, fixat al 2008 en el moment de la fusió, és de 8.000 euros. Aquest no ha variat en tots aquests anys i ara el seu valor, passats 17 anys, evidentment no és el mateix. 8.000 euros al 2008 no valen el mateix que 8.000 euros ara, a 2025. L'increment de l'IPC acumulat durant aquests 17 anys ha estat del 36,2%. Cal pensar-nos, doncs, si l'import del capital social ha de revaloritzar-se per reflectir la realitat econòmica actual, assegurant així que el capital social mantingui el seu poder adquisitiu i reforci la sostenibilitat del projecte cooperatiu.